Estem vivint una situació que mai haguem imaginat, una situació que està generant problemes i moments molt difícils i molt durs per a tots i per a totes. Des de l'Ajuntament d'Alcoi estem treballant des del minut 1 per a estar al costat dels alcoians i alcoianes, per a que ningú es senti soles, per a que ningú es quedi darrere, aprovant ajudes socials, reforçant l'atenció al ciutadà, podent aprovar també ajudes per al pagament d'impostos i també estem preparant ja conjuntament amb tots els grups polítics i amb els representants del món econòmic i social un pla d'ajudes per a poder superar aquesta crisi que també és una crisi social i econòmica i per a poder eixir de la situació que està generant la crisi sanitària necessitem la implicació d'Europa, del Govern d'Espanya, de la Generalitat Valenciana, de l'Ajuntament d'Alcoi, de la suma de tots per a poder ajudar al nostre teixit econòmic a eixir el més pront possible d'aquesta crisi.